de la Ràdio Televisió del Casal Català de Guayaquil, una producció de l'Orfeó Català de Mèxic per Rap Ràdio, Ràdio Amèrica Barcelona i el Casals en xarxa. Presentem Revolta, un pont entre cultures, amb Mireia Viladevall. Bon dia i bona tarda a tots els que ens seguiu per Revolta, ja sigui des de YouTube de Casals en xarxes, Casal Català de Guayaquil, o al YouTube de l'Orfeó Català de Mèxic, pel Facebook de Casals en xarxes, de Casal de Guayaquil, o per Rap Ràdio o Spotify els dijous. Benvinguts i gràcies altra vegada per estar. Avui parlarem del barroc a Lima. Us en recordeu que ja tenim tota una sèrie del barroc romà, del barroc americà, amb el cas de Mèxic, concretament, tots aquests programes molt interessants amb l'Isabel Bargalló. En el YouTube vam començar per on s'havia de començar, el barroc romà, i vam seguir amb el barroc americà. Per Rap Ràdio i Spotify van decidir començar per al barroc americà. Ara estan fent el barroc romà i desitjo que en uns dies puguin passar aquest programa per tancar la idea del barroc. Tota aquesta exposició que ens fa la Isabel Bargalló sobre el barroc a Europa, amb la màxima expressió a Roma, i com aquesta corrent artística arriba a Amèrica i té aquestes especificitats de les quals ja ens ha parlat l'Isabel Bargalló en el cas de Mèxic i ara en el cas de Perú. Moltíssimes gràcies, Isabel, per estar altra vegada amb nosaltres i fer-nos fer aquests viatges que són tan interessants que fins i tot, encara que coneguem la ciutat, que hi visquem o bé que hi hem viatjat, és un altre viatge i de vegades dius, però si jo no ho havia vist. Crec que després d'aquests viatges el que toca és fer una agència de viatges, no? Efectivament, estaria bé, Doncs jo estic encantada de ser aquí amb vosaltres perquè, bàsicament perquè, ostres, estic molt a gust sempre amb el Casal Català de Guayaquil, òbviament amb l'Orfeó Català de Mèxic, que és casa meva, i amb els casals en xarxa en general, no només d'Amèrica. I això per una banda, no? I per l'altra perquè, clar, jo m'ho passo molt bé amb això dels barrocs, les barroques i totes aquestes coses que tenen a veure amb el desenvolupament de les ciutats, més moltes vegades que no pas en un edifici concret, no? I clar, m'ho passo molt i molt bé, la qual cosa doncs ja és... Hosti, què més es pot demanar? I clar, pel que fa als viatges, home, aquest viatge és baratet, això ens surt bé de preu. Sí, no? Si realment hi hem d'anar, ens surt una miqueta més car. Depèn de l'època de l'any, la cosa se'ns pot complicar molt econòmicament. Clar. I mira, amb això no tant. A més, és com un viatge en el temps, que està molt bé, no? Perquè, de fet, ens n'anem als segles XVII, XVIII i part del XIX, no? Quan parlem d'aquest tipus d'arquitectura i d'urbanisme, perquè no es manté al segle XVII, al final, no es manté al segle XVIII només, sinó que depèn del lloc i de les circumstàncies, doncs va més lluny, no? Llavors, en el cas del Perú, clar, estem parlant del segon virregnat més important d'Amèrica, no? Això ho sabem tots. El primer virregnat més important d'Amèrica és, òbviament, Nova Espanya, i el segon és el Virreinato del Perú. I, clar, estem parlant d'unes riqueses... No debades diem val un Perú, o vale, no? Exacte. Esto vale un Perú. Que és una expressió que potser ja no es mantén tant entre els joves, però que era molt habitual, no? Quan una cosa era molt valuosa o era molt cara, dèiem que valia un Perú. I, clar, valia un Perú perquè Perú era una zona molt i molt rica
de les possessions de la corona de Castella a Amèrica. Clar, però no podem parlar de tot el barroc peruà, perquè el barroc peruà és riquíssim, és interessantíssim, però clar, és molt diferent el barroc que podem trobar a Cusco del que podem trobar a Lima. Aleshores, jo m'he centrat a Lima perquè a mi sempre m'ha encantat el nom de la ciutat, la Ciutat de los Reyes. O sigui, és un nom preciós, perquè a més fa referència als reis d'Orient, no fa referència a altres reis, que no ens confonguem. Exactament. Sí, i llavors aquest nom el trobo tan fabulós, la Ciutat de los Reyes, però que bonic aquest nom. No sé per què no l'han mantingut i l'han canviat. Però no només per això, sinó és una ciutat que sempre m'ha interessat molt, entre altres coses perquè molts amics peruans sempre m'han dit que és una ciutat molt lletja. I jo no hi estic gens d'acord. Els peruans diuen que Lima és una ciutat molt lletja i així te la presenten. I quan hi vas, t'ho tornen a dir, Sí, però jo no hi estic gens d'acord. Per mi Lima no és una ciutat molt lletja. El problema que té Lima és que els voltants de la ciutat són molt àrids. El problema que té Lima és que per la seva mateixa posició doncs és molt difícil veure el sol entenent com el veiem a d'altres llocs, però no és una ciutat lletja. És més, espero amb això convèncer els meus amics peruans que és una ciutat bonica. Vale, fantàstic. Però bueno, hi ha una part de la ciutat que ens ha arribat fins als nostres dies, que és la ciutat que ens va deixar un dels virreis, que és el virrei Amat. Per entendre què va passar, ens hauríem de posar... Ara he de compartir la pantalla ara o ja està compartida? Quan vulguis transmetre l'imatge l'has de compartir sense modo presentació. Això són les instruccions que el Santiago des de... Ho puc fer ja, Ho puc fer ja. Vale. Ves-ho fent. Doncs com que ja ho puc fer, ho faig, Bé, doncs hi ha una cosa que és bastant interessant, on ens podríem centrar, que és aquesta ciutat que, òbviament, és la capital del Virregnat del Perú, que no té mar, és a dir, no està a la costa perquè té un port, el seu port és el Callao. Això no té res a veure que actualment el Callao i Lima siguin un continu urbà. En aquell moment no ho eren, en el moment que nosaltres ara parlarem d'aquests anys, perquè el port... Però molt proper al mar. Lima era proper al mar. Molt proper al mar, però no era port de mar. És una mica com Atenes, és una mica com València... Exacte. Fem aquest paral·lelisme perquè s'entengui. Perquè és veritat que el Callao i Lima avui en dia ja són un, perquè són molt properes, molt properes. Sí, exacte. Però no ho eren, no? Aleshores, aquesta ciutat tan lletja, segons els meus amics peruans, té aquests edificis meravellosos com el que ara mateix esteu veient. Hi ha a Lima una plaça, probablement la més important de les places de la ciutat, que és la plaça aquesta, la plaça Major, la plaça d'Armes. Aquesta plaça Major, aquí hi ha una representació del 1687, que és una representació anterior al gran terratrèmol que va haver-hi a Lima. A Lima, o sigui, hi ha un abans i un després d'aquest terratrèmol, i potser a Callao hi ha un abans i un després bastant més clar, perquè, clar, com que Callao va patir un tsunami, doncs la cosa se li va posar més greu. Clar, és una plaça important, és una plaça on destaca d'una manera claríssima la catedral, on hi ha unes fonts, que és molt habitual també en la plaça d'Amèrica Llatina. És a dir, podríem dir que és una plaça típica de les ciutats colonials de l'Amèrica que està sota el domini castellà. D'acord? Ja veieu que, tot i ser del 1687 i que és un moment en què ja dominem moltíssim la perspectiva, tenim grans pintors amb un gran domini de la perspectiva, l'autor d'aquesta obra doncs realment no és una persona que tingui un gran control sobre la perspectiva, curiosament.
tot i que sap que existeix, fa aquest punt de fuga i tal, és molt interessant. Però el que es veu, sobretot, que és el que és important, és el gran moviment que es produeix en aquesta plaça, no? De gent de tota mena. Gent a cavall, gent amb carruatges, gent a peu, religiosos, treballadors de tota mena, etc. Bueno, el que diríem que després del terratrèmol hi ha una pintura anònima del 18, del segle XVIII, que ens ensenya la catedral. Tampoc és una gran obra d'art, si tenim en compte l'època. Estem parlant del segle XVIII, del segle XVIII. Home, tenim grans i grans pintors. Aquesta representació no és una representació que que hagi passat a la història de l'art, però sí que ha passat a la història de l'urbanisme. Perquè fixeu-vos que la catedral no té torres. Van caure. Sí? No té torres. Perquè és una representació posterior al terratrèmol de 1687. Bueno, llavors, ara us en posaré una altra que és molt divertida. Bueno, va haver-hi un moment en què es produeix un terratrèmol el 1746 a les 10:30 de la nit, mala hora, tots ho sabem, que això és mala hora, i 20 minuts després hi ha un tsunami que ataca les costes del port del Callao. Sí? Altres parts del litoral, però el Callao, que no sabem si tenia entre 4.000 i 10.000 habitants, desapareix del mapa. Va ser brutal. Brutal. El Callao desapareix del mapa, mentre que Lima queda de la manera que podem veure. És a dir, no hi ha res que quedi, heu vist, gent que fuig, gent que porta les pertinences, tot ha caigut a terra, etc. D'acord? Això fa una mica de gràcia ara, la representació, perquè és com innocent, no?, aquesta representació que veiem, però és ben bé així, És ben bé així i es viu així, perquè veus a la Terra fer aquestes onades quan hi ha un terratrèmol, i així es mouen els edificis, perquè els edificis i la Terra es mou. És així. I la gent entrem en pànic, cosa que crec que és bastant natural, Sí. Això és així, és a dir, la força de la Terra, a més no sabem què pot passar, no sabem quan durarà, no sabem de quina intensitat serà, per tant, quan es comença a moure la Terra, ens comencem a posar nerviosos. A més, si a sobre ens trobem al pis 24, posa't a plorar. Ja la cosa se't complica una mica. Encara que estiguis en el pis 5, no sé com dir-t'ho. Encara que estiguis en una planta baixa. Bueno, la planta baixa encara pot sortir, t'ho dic per experiència, però amb un cinquè, quart pis ja posa't a plorar perquè... I a resar, una de dues. Sempre a resar. Això deia un professor meu d'estructures de la UAF, que era molt divertit, que ens deia: cuando empiece a temblar, ustedes cuenten hasta 10 y se ponen debajo de algo para que no les vaya a caer. Vuelven a contar hasta 10 y se ponen debajo de alguna otra cosa más importante. Y ya, si no se paró, vuelven a contar hasta 10 y rezan el acto de contrición, no? Llavors, i era profe d'estructures sísmiques, llavors, sí, perquè és veritat, perquè la força de la Terra al final no la controla. Bé, això ara després ho explico una mica com va anar tot, però clar, de fet, què ens trobàvem què ens trobàvem a Lima en aquesta època, no? Què ens trobàvem? Ens trobàvem construcció, després parlarem una mica del terratrèmol, que no deixa de ser interessant. Ens trobem una sèrie de construccions que estan fetes d'una cosa que es diu quinxa. La quinxa és una estructura de canya on es genera un entramat. De vegades aquest entramat és una quadrícula, no? És una quadrícula. De vegades simplement són elements verticals i aquests elements verticals es cobreixen amb tova.
Aquesta és la manera més i més i més senzilla de construir històricament pels pobles amerindis d'aquella zona. Això permet, perquè com que a més a la zona de Lima hi plou poc, permet tenir unes cobertes que siguin molt lleugeres, perquè no ens fa gaire por que ens caigui un aiguat excessivament fort. I està molt bé perquè aquesta representació moderna d'aquestes tècniques antigues és molt i molt interessant. Llavors, arran del terratrèmol, clar, comencen a prohibir, una de les coses que es comença a fer és que les autoritats de la ciutat i del virregnat comencen a prohibir que es construeixin edificis de més d'una planta. Llavors, clar, els propietaris de solars a la ciutat no estan gaire contents, perquè, clar, ells necessiten construir 2 i 3 plantes. La solució que s'acaba donant, ara, si voleu, ho podem veure això d'una manera més clara, els elements d'un panell de quinxa. Tenim una part més baixa que està replena de... Hi ha uns tornapuntes que ajuden a impedir el moviment i s'omplen, es farceixen, ja sigui de pedra o de maons. Sí? Llavors es genera un pont de fusta, hi ha uns peus drets i una biga, que és la que acaba. Llavors hi ha aquesta membrana de canyes i aleshores hi ha el revestiment de fang, de cal o de guix. D'acord? Llavors, això que ens dona? Ens dona unes parets molt flexibles i alhora molt poc pesades. Clar, i alhora molt poc pesades. Llavors diu, i això com ho faig? Diu, perquè clar, després veuré unes cases xules. Doncs això ho faig d'aquesta manera. Sí? Faig un mur de tova en la planta baixa, que pesa més i és més ample. Faig una zona de transició entre el mur de tova i la quinxa i finalment, a la segona planta, faig les parets de quinxa. Això em permet fer una segona planta. Tova baix, quinxa dalt. Sí. O, per exemple, pedra, en algun cas, i la pedra ja la veurem. Però sí, en general, és aquesta la manera de construir. Si això ho veiem ara en un tall, en una secció, veiem que hi ha aquesta zona de transició, que és aquesta famosa solera, que ens canvia del mur de tova al mur de quinxa. I, a més, tenim uns fonaments que són de pedra. És a dir, que el que fem és construir la casa en funció de les diferents necessitats que tenim en cada una de les plantes. La planta baixa la fem de tova, més ampla, i la planta alta la fem més estreta i més lleugera. D'aquesta manera, com que a més és un mur que és molt flexible, perquè hi té la canya, i la canya és molt flexible, doncs, òbviament, el comportament al terratrèmol és molt i molt bo. Això ho feien els nostres... No que la tova, no? Sí, la tova es comporta bé, però es comporta millor això, no? Bueno, i fets d'aquesta manera trobem aquests palaus. El Palau de l'Arquebisbe, que és una cosa espectacular, espectacular, o la façana de la casa d'Ossambela. Clar, per aconseguir unes façanes que siguin molt i molt interessants de cara a l'exterior, perquè, clar, el que tenim són construccions de tova, no? Que no tenen cap interès, no tenen cap interès artístic. Què faig? Faig servir pedra per rematar portes d'entrada, escales, finestres, etc. I genero unes balconades que normalment són de fusta, és a dir, molt menys pesades que les balconades que podrem trobar a Europa, no? dels palaus barrocs,
que són molt menys pesades i que a més ens recorden una mica el fet que queden tancades i que per tant hi ha aquests finestrals que les tanquen, ens recorden molt, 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 molt a l'arquitectura, per exemple, que podríem trobar a les Illes Canàries, que ens recorda molt fins i tot a d'altres llocs, no? El Carib també ho repeteix molt, però sense tancar les balconades. Exacte. Llavors, això és el que trobem. Doncs fixem-nos aquesta façana magnífica del Palau de l'Arquebisbe. Què passa? Que el Palau de l'Arquebisbe, de fet, es fa de pedra. Per què? Perquè l'arquebisbat de Lima és un arquebisbat ric. Perquè, clar, un altre dels problemes pels quals es construeix en tova i en cincha és que no hi ha pedra al costat de Lima. Després veurem d'on la porten. Llavors, aquest palau ja veieu que és indiscutiblement un palau barroc, perquè aquesta simetria que genera amb la porta d'accés principal justament situat al mig de l'eix axial, és una simetria que hi ha les dues balconades, no? Les dues balconades de fusta i les dues entrades laterals al palau. Tot va rematat amb unes finestres amb diferents ornamentacions i, òbviament, l'ornamentació més important és la que rep la del balcó, la de la porta i el balcó principal, no? de mirada cap a la plaça d'Armes que tenim. Aquesta és una de les dels edificis, diríem, més importants de l'època, perquè veieu que és una cosa espectacular. Molt bé. Ara parlem una mica d'edificis, després parlarem d'altres qüestions. D'edificis que trobarem en aquesta ciutat tan lletja. Aquesta és la catedral. Ara ja torna a tenir torres, però quan vosaltres us mireu la catedral de Lima, de què penseu que està construïda? Està construïda de tova. No està construïda de pedra. Les parets arriben a tenir 2,5 metres d'amplada, que és impressionant. I si us hi fixeu, aquí sí que certament hi ha una relació entre el que serien les naus i les torres, que jo veig que hi ha poca esveltesa. No, és que no poden pujar gaire. Amb tova ja em diràs com ho fan per pujar les torres aquestes, perquè amb tova com tu fas, no? És complicadíssim. Clar, llavors, per una banda, no ens va bé tenir edificis excessivament esvelts, perquè el comportament al sisme d'un edifici esvelt ens pot portar complicacions, sobretot quan construïm amb tova, quan construïm amb pedra, quan construïm en maó, no? Pensem que no tenim formigó, no tenim acer, no tenim fusta estructural com l'actual, per tant, ens va fatal. Però tornem a tenir una catedral barroca per excel·lència, tornem a tenir un element barroc per excel·lència que donen aquesta... Mirem un altre d'aquests edificis, lletjos. Aquesta és la Casa de l'Oïdor. Si us hi fixeu, la Casa de l'Oïdor, que està bastant refeta, ja veieu que està bastant refeta, però és molt més senzilla. És bastant més senzilla, si us hi fixeu. I si veieu, al costat dret, aquí al costat dret, on hi ha l'autobús aquest, al costat dret, aquí tenim el Palau de l'Arquebisbe. L'oïdor ja sabeu que era el senyor que oïa. Vol dir que impartia, a l'hora de la veritat, era el que impartia justícia. I aquesta és molt més senzilla. Ja veieu que aquí no hi ha decoració, no hi ha res de tot això. Però n'hi ha d'altres que són també molt interessants, com aquesta, que és la del Palau de Torretalle, que aquesta, què passa aquí? Aquí passa que això està fet amb tova, està clar, però la porta
la porta sí que està rematada en pedra, però el segon pis, si us hi fixeu, És de és un... guix, Clar, és d'argamassa, clar, perquè no pesi. clar. Per tant, és un barroc que no té res a veure, si us hi fixeu, no té res a veure amb el barroc mexicà, que vam estar veient. Òbviament, no té res a veure amb el barroc romà, té coses a veure, però vull dir que les diferències són importantíssimes, no? I que és molt i molt interessant veure com resolien això. Perquè us fixeu una mica, l'interior d'aquest palau és una cosa més o menys així. És a dir, fa la mateixa feina, treballa amb argamasses i només situa elements de pedra, perquè la pedra és molt cara i s'ha de portar de molt lluny, a aquelles zones que considera més nobles, com poden ser les portes d'accés, la porta d'accés a l'arc d'accés a l'escala principal, etc. Aquí això és el de moment el que estem veient. En aquesta, fixeu-vos, és un magnífic balcó original del segle XVII. Veieu que és molt senzill, molt més senzill que el que havíem vist fins ara. El Palau Municipal, podríem dir que és un altre d'aquests edificis magnífics. Tornem a trobar-nos exactament amb el mateix. És a dir, elements simètrics, la simetria de l'edifici sempre és clara, intentem emmarcar l'accés, com en aquest cas amb una balconada que dona a l'interior, les balconades de fusta, que més que balconades, en el fons són aquestes com vitrines, no?, que et permeten mirar l'exterior. I ara mirem aquesta plaça, aquesta fotografia ens ajuda una mica a veure tota aquesta plaça, que és impressionant, és una plaça d'unes característiques molt i molt interessants. Però tot això que es va produir a posteriori, és a dir, després del terratrèmol es va anar reconstruint, va costar molt reconstruir, perquè primer la por a la reconstrucció, després algun virrei que d'altre que no podia ser precisament el més adequat per dedicar-se a reconstruir, sinó per dedicar-se a fer l'egipci, etc. Però en un moment determinat hi ha un senyor, que d'aquest home n'havíem parlat en algun moment, que era Manuel de Amat i Junyent Planella i Maric i Santapau. Nosaltres el coneixem com el virrei Amat, perquè nom una mica llarg. Sí. I que diríem que és la figura més excepcional en la història de l'arquitectura de Lima. De l'arquitectura, com a mínim, del virregnat. Per què? I l'urbanisme també, no? Sí, l'urbanisme de Lima és ell. Llavors, per què? Doncs perquè aquest home és un cas una mica estrany. Aquest home, ja n'havíem parlat alguna vegada d'aquest home, que tot i ser un botifler no acaba de caure malament. Aquest home pertany a una família noble catalana que lluita a favor dels Borbons a la Guerra de Successió. Tot i això, com que els Borbons desconfien dels catalans, doncs li costa molt arribar a llocs de responsabilitat i d'importància dins dels governs colonials. Aleshores, simplement, ell fa la guerra i aleshores va fugir. Al final de tot això, acaba sent virrei del Perú entre 1761 i 1776. I va ser qui li va donar, gràcies a ell, qui li dona la fisonomia definitiva, que és la que perdura fins ben bé actualment, de la zona, diguem, de la Lima colonial. No estem parlant ara d'altres. És curiós perquè sembla que és un home bastant ben vist, no? Hi ha un escriptor que li deien, con color corvo, que té nassos la cosa del nom,
que va escriure... Sí, no? Sí, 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 sí. Aquest nom, vull dir, És fàcil de dir, no? fàcil de pronunciar. Aquest home va escriure un llibre que es deia El lazarillo de ciegos caminantes o algo por... Jo, la veritat, no el coneixia de res, aquest senyor, però em va fer gràcia perquè ell diu, Amat decoró mucho esta ciudad en paseos públicos y otras muchas obras concernientes al Estado. No puedo referirlas todas porque sería preciso escribir un volumen de a folio y otra pluma. Pero nadie puede negar que su genio y su ingenio es y ha sido superior a todos los virreyes en matèria de civilització i buen gusto. És a dir, que el virrei Amat és el que, a través de la seva... Perquè és un home molt interessat per l'arquitectura, és un home molt interessat per l'urbanisme, és un gran admirador de la Roma barroca, de la ciutat, d'aquesta ciutat que s'ha fet durant el barroc, i el senyor es dedica a això. I aquí podeu veure el que en dirien, o sigui, avui en dia es coneix com el Paseo de las Aguas, sí? Però és un projecte urbà que és molt important perquè, clar, són els Juegos de Agua, que són importantíssims durant el barroc, que ell fa a la manera de la Piazza Navona de Roma. Això no vol dir que hi hagi una similitud ni estilística ni formal, perquè ja es veu que no. Però la idea, ell parteix d'aquesta idea, fins al punt que tota la vida se li havia dit la Navona de Lima. Sí, sí, sí. Sí. Per què? Doncs perquè ell considera que el Juego de Aguas és molt important, que la ciutat necessita d'un lloc on la gent de bien, claro, pugui passejar i pugui gaudir dels jocs d'aigua. I aleshores fa aquest projecte, aquest és un dels seus projectes, i en farà un altre, perquè us fixeu en una cosa important. Ell, ara ens n'anem a una altra ciutat, que és Barcelona, i ens anem al Palau de la Virreina. El Palau de la Virreina és el palau de la seva dona, perquè ell, quan va acabar el virregnat, al final va tornar a Barcelona, era un home ja de 60 i alguns, sempre s'havia mantingut solter, i es va casar amb una novícia, una senyora que estava de novícia, clar, la va treure de novícia, i s'hi va casar, i potser la senyora tenia 18 anys o 19, Ara no ho sabria dir, però vull dir que era molt jove i ell molt gran. I li va fer aquest palau, el de la Virreina. Ell va dissenyar el Palau de la Virreina, el va dissenyar ell. Era un home molt ficat en temes d'arquitectura, li agradava molt, l'urbanisme li agradava molt. Ell considerava que una ciutat havia de respondre a la seva posició en el món, i esclar, una ciutat com Lima, tornem ara a Lima, una ciutat com Lima havia de ser allà on convenia. Aquí veiem algunes de les plantes i de les representacions que tenim d'aquesta Navona, d'aquesta Navona de Lima. Després parlarem de l'Albereda, també de l'Alameda. Exactament. Però aquí hi ha moltíssimes altres coses que ell va fer o que ell va ajudar a fer. Com, per exemple, hi ha una església, que és l'església del Sant Crist dels Miracles, i aquí, si us hi fixeu, salvant totes les distàncies, òbviament, perquè salvant totes les distàncies, quan ens anem a veure esglésies de Roma, si voleu recuperar algunes de les esglésies que vam veure quan parlàvem de Roma, i voleu comparar aquesta planta, això no ho faré jo ara, voleu comparar aquesta planta amb alguna planta de les esglésies de Roma, us fixareu que realment aquí hi ha un gust barroc indiscutible, no? Aquesta és l'església Sant Crist dels Miracles. Aquesta església la va fer construir pels carmelites, per les carmelites, i jo diria que possiblement, des d'un punt de vista arquitectònic, no urbanístic, sinó arquitectònic,
és una de les obres més importants que el virrei Amat va fer a Perú. Per què diem barroc? Home, perquè fixeu-vos, la nau és única, és una nau única que es va eixamplant, hi ha un accés i després es va eixamplant, hi ha tota la zona de l'arrodoniment, no? Després el tractament dels marbres a terra, etc., que sí, que ens recorda molt aquesta unitat. Hi ha una unitat espacial claríssima i que realment és una església, jo diria que molt i molt i molt interessant. Una altra de les obres importants del virrei, parlem d'obres separades, va ser la plaça de Toros. La plaça de Toros, aquesta plaça de Toros que al 1860 encara tenia aquest aspecte. Llavors, potser tiraré una mica endavant per parlar d'una cosa que és important i així l'entendrem. Veieu aquí un plànol, és un plànol actual, perquè és del Google, és un plànol actual. Veieu la continuïtat, aquí es nota perfectament, no? La continuïtat urbana entre Callao i Lima, i aquí hi ha en vermell un nom que és Rímac, no? Hi ha un que és Rímac, que és el nom del riu, que passa per Lima, i el nom d'un barri. Aquest barri és el barri important en l'època del virrei, perquè és on ell intervé des d'un punt de vista urbanístic. Llavors, si us hi fixeu, ara si ho fem una mica més gran, veieu el Paseo de les Aguas, la Navona de Lima, que és aquesta part d'aquí, i l'Alameda de los Descalzos, que és aquesta L, aquesta L, i al costat vaig fer una captura de pantalla també de Google, de la Piazza Navona, que ocupa la superfície aquesta que veieu en vermell. És a dir, les dimensions, etc., no són exactament les mateixes, però sí que aquesta idea d'una... Clar, que la Piazza Navona és així per un motiu obvi, no? I és que era el que era en època de la Roma clàssica. Però ja veieu aquesta idea de verticalitat, de generar un passeig llarg, de donar espai i sobretot sempre que hi hagi el joc d'aigües. El joc d'aigües són les fonts. Quan es parla de juego de aguas, s'està parlant de fonts. Llavors, aquí en el Rímac hi ha la casa de la Perriccioli, que diuen que va ser la seva amant, però que, clar, es va construir la casa aquí, justament a l'entrada del Paseo de las Aguas. O sea, ¿dónde me voy a ir a construir mi casa? Pues al Passeig de Gràcia, no? Clar, on aniré a fer-ho? Tot i així és una casa molt senzilla de façana, no? Sí, ha tingut les seves coses, aquí veiem una altra... I aquí veiem l'entrada al Passeig de les Aigües. Aquesta casa, que sembla que va ser, sí que era casa Molí, que era d'aquesta dona, de la Perriccioli, després va passar a ser propietat d'una cerveseria i, bueno, en fi. La van anar transformant. Sí, hi ha alguns gravats d'aquesta cara. I aquest és el Paseo de l'Agua. Aquí ja es veu que aquesta és l'entrada. La casa de la Perriccioli es veu a la dreta i l'entrada al passeig. És a dir,
que realment, urbanísticament, doncs clar, ell fa aquesta qüestió. Hi ha una altra obra molt interessant del virrei, que la fa fer ell, que és el Cambril de la Mare de Déu de la Mercè. No de la Mare de Déu de la Mercè a Barcelona, sinó a Lima. Aquest cambril doncs, també té ja es veu, només cal veure la planta per adonar-se que és absolutament barroca. No? Aquesta, i aquí volia arribar, no? Diríem que aquí tenim la façana de l'església de la Mercè, ja es veu la Mare de Déu de la Mercè sobre justament de la porta central. Sí. I aleshores, si us hi fixeu, podem veure doncs, dues obres europees, una que és la catedral de Sant Jaume, de Compostel·la, que també és barroca. Vull dir que ja veieu que les diferències són molt importants, és a dir, a Europa construïm en pedra, de vegades construïm en maó, sí? I per tant, normalment, com que construïm en pedra, també recobrim en pedra, mentre que en aquest cas doncs, els recobriments moltes vegades són amb morter de calç per després poder-la pintar, etc. Vull dir, estucar, qualsevol feina. Les torres són totalment desproporcionades, no? No, les torres sempre són unes torres molt, com ho diríem en México, chaparritas. Però clar, és que han de ser xaparres, perquè si són torres esveltes han de ser baixetes, perquè si són torres esveltes és molt perillós. Per tant, no les acabem de... I després, doncs, una altra de les... que és el Convento de Santo Domingo, que també el veiem. Tot això són obres que el virrei va fent, i que li van donant a la ciutat la seva fesomia. És a dir, que un cop el virrei Amat ha acabat el seu virregnat, la ciutat de Lima és una ciutat, potser no és la ciutat de los palacios, no? Com és la ciutat de Mèxic, però és una ciutat amb una entitat important. Per què? Doncs perquè ell ajuda en tota la reconstrucció de tots aquests equipaments urbans? De tots aquests equipaments urbans. Ell acaba de donar-li l'entitat que ha de tenir a l'Albereda, a l'Alameda, etc. No? I aquí podem veure aquesta mateixa... Si veieu, sempre les torres són cosa baixeta, els monestirs tampoc són excessivament alts, però realment ens trobem davant d'una ciutat... Aquest és el convent de Santa Rosa de Lima, no? I, finalment, fixeu-vos que sí que en algun moment hi ha alguna torre que destaca. Ostres, aquesta torre destaca més, però sense ser grans alçades. Sí. I molt ampla, és molt ampla aquesta torre. Exacte, perquè aconsegueixen aquestes alçades perquè la torre al final acaba tenint una base bastant important. És a dir, la relació d'esbaltesa de la pròpia torre no és excessiva, mai acaba sent excessiva. Però llavors hi ha una quinta molt important, que és la Quinta de Presa, que és una quinta importantíssima, que ha patit ara un projecte de restauració. I el que és molt important, em va agradar molt perquè estan penjats els plànols de la quinta per fer les obres de restauració. I em va semblar molt i molt i molt interessant. Perquè fixeu-vos com ens detallen d'una manera claríssima la façana, com ens detallen les seccions, això també s'arrima, vull dir que són aquelles quintes que es va fer la gent rica. Sí. Fixeu-vos, com es va detallant tot en aquesta obra del 18, com es va detallant tota el seu procés de construcció.
per després portar a terme el procés de restauració. Llavors em va agradar molt i molt i molt i molt que realment fessin això, no? O sigui, sobretot que ho tinguin penjat, és a dir, que hi hagi accés a veure-ho, no? I aquí fins i tot estan detallats els passejos amb les palmeres, els isomètrics, perdó, que se m'ha anat ara, i aquest és l'estat de la Quinta a finals del 19, quan les senyorites de Bien anaven a ballar. Exacte. I després, aquest és l'estat de la Quinta actualment. Que clar, està ara en el procés aquest de restauració. És molt, molt interessant, Sí, molt. És molt, molt interessant. Isabel, portem 43 minuts. Un dia, Déu-n'hi-do, no? I ara què farem? Tens per molt per fer un altre programa o tanquem? Anem tancant ja? No, tanquem. Anem tancant. Tanquem amb aquest plànol fantàstic de Lima, que a més és un plànol fet per un francès, ja es veu. I, home, una mica la idea general que volia transmetre era justament aquesta, és a dir, que realment, primer de tot, no és una ciutat lletja, he de portar la contrària als meus amics peruans, i segon, és una ciutat des d'un punt de vista urbanístic de l'època barroca molt i molt interessant, gràcies, en una part important, a la feina que va fer el virrei Amat, perquè realment va ser el gran impulsor de la rima barroca. I jo crec que amb això, no sé si ha quedat clar. I del desenvolupament urbà, no? Perquè una cosa és tindre una traça, però una altra és dotar aquesta traça d'un equipament urbà que faci que la ciutat creixi i es desenvolupi. Exacte, sí, exactament. Doncs molt bé, xulíssim. Xulíssim perquè, com sempre, veiem les ciutats des d'un altre punt de vista. I amics dels Casals en Xarxa, de Casal de Guayaquil, els amics de Rap Ràdio, tots els amics que seguiu Revolta, recordeu que en Spotify hi ha un programa dedicat al virrei Amat, on donem també més informació que us pot interessar. I, bueno, tenim tots els programes del barroc que us ajudaran a entendre tot això, no? Perquè aquest seria l'últim programa que fem de barroc, no, Isabel? O en tens més? No, jo de moment no. Ara, si algun dia voleu parlar d'altres ciutats o això, doncs ens hi posem, Home, el barroc lusità també tiene el su encanto, no? El barroc portuguès. Clar. Mira, ara acabo de tornar de... Per això t'ho dic. No? Té també el seu encanto i d'alguna manera també repercuteix en el barroc americà, no? Sí, clar. I és interessant. Bé, i el de Quito, diu el Santiago, ei, no us oblidem de Quito. Doncs... Home, Quito, va, vinga, el dia... Va, però em fa una mica de vergonya, perquè posar-me a Quito i a Guayaquil hi ha gent que en sap molt aquí. Com el Santiago. Clar. Però ho podeu fer mano a mano. I jo no en sé tant, però jo no en sé gens. Sí, Quito és una ciutat interessantíssima i el seu barroc, i tant. Sí, clar. Va, vinga, escolta, sí, va, farem Quito. Vinga, fareu Quito, vinga. Doncs moltes gràcies, ja com sempre sortiu, però sempre sortiu amb un encàrrec, i moltes gràcies qui ens està seguint per Casals en Xarxa, per YouTube, per el Casal de Guayaquil o l'Orfeó, i pels Facebooks també d'aquestes institucions, i també moltes gràcies per la gent que ens segueix a Spotify i a Rap Ràdio. Recordeu que els programes queden penjats en el YouTube i us ho recomano que li feu una mirada perquè l'Isabel ens aporta unes imatges
molt interessants, que són molt difícils de descriure, però que si les veieu us enquadrareu millor tot el que diu l'Isabel. Doncs bé, fins al proper dimarts, si és pel YouTube, si és per el Rap Ràdio i l'Spotify, fins dijous que fem la retransmissió. Moltíssimes gràcies, Isabel, t'esperem amb Quito, i moltíssimes gràcies, Santiago, que fas possible tot això. Gràcies.